Hola, soc la Maria Rosa Tarradellas, directora de la Càtedra de Responsabilitat Social de la Universitat de Girona. Us volia convidar a la darrera sessió que farem del cicle Dialoguem amb responsabilitat social en temps de crisi. En aquesta darrera sessió comptarem amb dos referents internacionals del món de l'educació, Federico Mayor Zaragoza i Telèmaco Talavera, en qui tindrem la possibilitat de debatre sobre l'educació des de la responsabilitat social en temps de crisi. També aprofitarem per fer un resum del que han representat els 7 debats que hem portat a terme. I ho farem amb diferents persones de la càtedra, amb Anna Maria Geli, Helena Benito, amb Martí Casadesús i jo mateixa. Per això us esperem el proper 19 de juny a les 6 de la tarda, com sempre, des dels canals YouTube, Facebook i des de la web de la càtedra. No us perdeu aquesta darrera sessió.